L'obra teatral d'Àngel Guimerà Terra Baixa, interpretada pels actors del programa d'entreteniment de TV3 El Llop, ha omplert de gom a gom l'efecte cultural aquest dissabte a la tarda en la gira catalana que fa aquest espectacle des de mitjans d'abril. El programa El Llop, dirigit per Àngel Llàtzer, va arribar a la pantalla a principis d'any i durant 8 episodis es va transformar una companyia d'actors amateurs en una d'actors professionals. Abans d'escollir quins serien els integrants d'aquesta nova companyia teatral, es van rebre més de 1.500 candidatures i es van fer 250 càstings a Cervera, Valls, Manresa i Olot. Un dels seleccionats per viure aquesta experiència ha estat el Toni Aguilar, un agarenc que interpreta el personatge de Xeixa en aquesta obra i que és un dels 33 actors escollits. Sí, al final jo a Terrassa, ara visc a Barcelona, però vinc cada 2x3 perquè la meva família, les persones més importants de la meva vida estan aquí. Per tant, jugar a casa per mi avui era superimportant. Quan va començar a sortir Ciutats, Terrassa va trigar una mica i jo estava una mica com trist perquè vaig pensar, ostres, molaria molt. I quan vaig veure que ho faríem aquí i avui, que sé tota la gent que vindrà, per mi és el dia potser més important de la gira. Aquest programa no ha buscat només ser un reality show. Tal com apunta la direcció, també ha estat una reivindicació del teatre amateur i del professionalisme teatral. Durant 8 capítols, el públic ha pogut veure la quantitat de passos que hi ha abans de sortir a l'escenari.